Enrere. Vale, som-hi, doncs. Avui us expliquem una mica què són els camps de treball internacionals de COCAT i comencem una mica per explicar-vos què som COCAT. Som una entitat coordinadora d'entitats catalanes del territori que cadascuna té la seva feina i diferents activitats. En comú tenen que organitzen camps de treball internacionals a Catalunya. Nosaltres som com el paraigua d'aquestes entitats i gestionem i promovem projectes de voluntariat tant a Catalunya com a l'estranger a les nostres contraparts, que són partners d'entitats internacionals, que després també us expliquem quines són. Doncs com a potenciar el voluntariat internacional i local com a eina de transformació i creixement, tant a nivell personal per als participants com comunitari per les comunitats i entitats amb les quals es va col·laborant. El treball en xarxa tant local, com us deia, són de moment 7 entitats membres catalanes. Aquí teniu els logos, els noms, potser alguna us sona, i que fan part d'aquesta junta directiva, i el 2005 es van reunir, van decidir crear aquest equip tècnic que som nosaltres per portar tot el que és el seguiment dels voluntaris, el contacte amb els partners internacionals, per fer una mica de pinya i coordinar-se per garantir més qualitat de tot el procés d'inscripció als projectes. A nivell local tenim una col·laboració, un ajut de la Generalitat i som membres també de la xarxa FOSSIR. I a nivell internacional, tots els nostres partners fan part de 2 xarxes molt grans que es diuen Alliance, que és més a nivell europeu, tot i que compta també amb partners d'altres continents, i el CCIBS, que està vinculat amb l'UNESCO, i el treball amb aquest ens garanteix també mantenir una comunicació fluida amb els partners, fer un seguiment de les col·laboracions, dels projectes, i ens permet poder fer un seguiment de tot plegat i garantir qualitat. Som una entitat molt petita, som un equip tècnic de molt poqueta gent, però per sort movem molta gent també, molta gent que vol anar a l'estranger i que també vol venir aquí a Catalunya. Parlem cada any de 400-500 voluntaris que volen anar a l'estranger i hi ha més gent que vol i potser no tothom troba la manera, però això, parlem de 400-500 cada any, cada estiu, i també rebem aquí uns 150-200 estrangers que venen als projectes de Catalunya. Ara, avui ens centrem en el que són els camps de treball internacionals, però que sapigueu també que oferim altres tipus de projectes. Si a algú en algun moment també li interessa, també promovem i oferim formacions i intercanvis, que són projectes molt puntuals. No tenim una gran oferta. De fet, anem avisant a les xarxes i a les web quan tenim algun projecte, perquè són poquets, però també n'hi ha, i estan subvencionats pel programa Erasmus+. Els camps de treball, que com us deia, després ja us explicarem més en els detalls, també tenen una fórmula que és subvencionada per al programa Erasmus+, que són els ESC Volunteering Teams, que veureu són projectes que tenen un codi que posa ESC-EVT, però són només per joves entre 18 i 30 anys. Es trobareu al buscador, però això és una oferta bastant reduïda perquè no tothom pot demanar aquest tipus de projectes. I de mitja i llarga durada tenim també 2 tipus de projectes. Els Mid and Long Term Volunteering Projects, que són tots per majors de 18 anys també, i són a diferents països, també a fora d'Europa. Són més individuals, no són com els camps de treball, que són projectes de grup, i en aquest cas no estan subvencionats, i els projectes ESC de European Solidarity Corps, que seria el cos europeu de solidaritat, que porta directament la Laia també, i que són projectes entre 1 i 12 mesos, entre 1 fins a un any, que també són individuals i són la majoria a nivell europeu i també per joves entre 18 i 30 anys. Per avui això ens centrem en els que són els camps de treball, perquè sabem que és el que us interessa, la majoria també, sobretot les menors d'edat. I us expliquem una mica. Són projectes de grup, grupos internacionals, s'ajunten joves de diferents països en un lloc en concret per desenvolupar unes tasques de voluntariat, per una durada que pot variar entre 1, 2, 3 setmanes,
poden fer tasques de diferents tipus. Veureu a la descripció de cada projecte també que hi ha etiquetes que reflecten una mica el que és el tipus de feina, doncs ambiental, social, arqueològic, social, artístic, educatiu, doncs hi ha una mica de tot. Com a funcionament us podem dir unes pincelades així molt ràpida, perquè després cada projecte a la descripció també posa més detalls, que les condicions de vida solen ser bàsiques, no són projectes que compten amb hotels, 4 estrelles, són com campaments o també com a allotjament poden oferir entre tendes de campanyes, polideportius, algunes sí que tenen en algun càmping algun bungalow, però la majoria tenen això, condicions molt bàsiques d'allotjament i manutenció. Les tasques que es proposen se solen repartir entre tot el grup, doncs es fan com grupets, tant per fer les tasques de voluntariat com també per la convivència, o sigui, per exemple, la neteja o el cuinar, doncs se sola sempre també dividir les tasques perquè sigui el mateix grup que una mica s'autogestiona, no? Amb la facilitació del camp líder, que és com a referent, que sí que té aquest rol de fer com un enllaç entre el grup i l'entitat i facilitar totes aquestes dinàmiques de grup, també en cas de conflicte, de facilitar i de solucionar els temes que puguin sorgir. El treball es parla d'unes 4-6 hores diàries, diem així orientatiu, perquè cada treball, també cada camp, té el seu funcionament i les seves necessitats. Doncs si hi ha camps de treball que són de dilluns, les feines són de dilluns a divendres, si es descansa cap de setmana, i altres que necessiten treballar el cap de setmana, però sempre hi ha d'haver com un parell de dies de descans. I les hores, això, de feina no haurien d'excedir les 6 hores. No es parla d'una feina a dobrar, però sempre hi ha d'haver també un temps de lleure. Es facilita des de l'entitat un espai perquè els joves puguin interagir entre ells i també amb el context local. Doncs també moltes vegades són les mateixes entitats que ofereixen unes propostes d'activitats a fer en conjunt, però també, com abans, com les tasques també s'intenta que es reparteixin, també s'intenta que els mateixos participants facin propostes de com gestionar el temps lleure, no? I de poder proposar activitats, també jocs, això, com compartir una mica tot. La llengua vehicular sol ser l'anglès, sempre. A qualsevol país on es vagi, com el grup internacional hi ha joves de diferents països, doncs es parlarà sempre l'anglès. Això no treu que ser en un altre país també hi haurà gent que parlarà la llengua local. I també hem de dir que hi ha algun projecte específic, normalment solen ser a Alemanya o a França, que posen també a la descripció del projecte que tenen una part, un component bastant gran de llengua específica del lloc. Sol ser un tipus de projecte molt especial, la majoria li diuen Language Camp perquè tenen activitats enfocades a aprendre la llengua, a la llengua en concret que no sigui l'anglès, però ja us diem que no són molt poquets. La majoria tots són en anglès, doncs que vagin a França, a Itàlia o a Letònia o a Estònia, parlaran sempre l'anglès. Això ja m'avanço perquè hi ha molta gent que ho pregunta, no cal tenir un nivell molt alt de llengua. Normalment no demanen certificats ni res d'això, a no ser que sigui un projecte molt específic on les tasques ho demanin. Sempre es demana tenir una base per poder-se comunicar. Després el que guanya és les ganes de comunicar. No cal tenir nivell, ni certificat C, ni el FIRST, ni res d'això. O sigui, no us preocupeu si els joves no saben parlar molt bé. L'important és que vulguin fer-ho. A nivell de responsabilitat, clarament la responsabilitat del voluntari i de la voluntària participar activament al funcionament del camp, perquè gràcies a la participació, a la responsabilitat, a la participació activa, el projecte pot tirar endavant. Si no, hi ha problemes. Com a compromís, el que es demana és pagar la quota d'inscripció, ja després us expliquem tot el procés,
però que sapigueu que hi ha una quota d'inscripció que es paga a l'hora de fer la sol·licitud i hi ha una quota que es queda aquí a Cocat, bueno, que serveix també per finançar el projecte, però després el projecte en si, sobretot en el cas dels menors, té una quota que s'especifica com quota extra que no s'ha de pagar ara. Es pagarà un cop que es vagi al projecte, un cop que comenci, o si l'entitat demana fer-ho d'una altra manera abans, però en principi, al principi només es paga la quota d'inscripció, que són 145 per als adults i 200 per als menors. També es demana participar a la formació prèvia, sobretot per als menors de 18 anys i als joves que vagin a projectes més llargs, de mitja i llarga durada o al sud del món. Sí que demanem la participació en una formació presencial. Per la resta, per als adults majors de 18 anys, en principi no és tan obligatori, tot i que si és el primer cop que es fa un projecte, ho recomanem. També es demana respectar la diversitat social i cultural, tant del grup com del lloc, i col·laborar activament al projecte. Treballar les hores que es demani, doncs unes 25-30 setmanals com a molt, i també participar a l'avaluació del projecte, perquè ens ajuda molt per poder després fer un seguiment de les col·laboracions, veure que ha funcionat, que no, i doncs poder seguir oferint una qualitat als projectes. I també, sobretot, informar-nos en el moment de fer la inscripció o durant el procés per si hi ha alguna necessitat especial. I també, en el cas, durant el projecte, si hi hagués alguna incidència, nosaltres som aquí referents per poder solucionar i per poder acompanyar-vos i per poder-vos garantir també un projecte segons les necessitats que tingueu. Vols seguir tu? Sí, ara segueixo jo amb les condicions i requisits de participació en els projectes. Pel que fa al tema d'edat, segur que molts que esteu aquí esteu interessats en camps de treball per menors, i menors d'edat nosaltres enviem a joves a partir de 14 anys, llavors de 14 a 17 anys enviem només a camps de treball a Europa, o hi ha també camps de treball internacional a Catalunya, però per menors d'edat realment només n'hi ha un. I això vol dir que només hi ha 2 places per joves catalans. Llavors és molt difícil trobar una plaça per algun jove. Llavors, per adults, a partir de 18 anys enviem també a Europa i a països del nord. Que països del nord seria Japó, Estats Units, Taiwan i Corea. I a partir dels 20 anys a països del sud, que països del sud seria Amèrica del Sud, Amèrica Llatina, Àfrica i el sud-est asiàtic també. I també de 18 a 29 anys també podeu participar a camps de treball internacionals aquí a Catalunya. Per als de fora de Catalunya, per la majoria no hi ha un límit d'edat. Sí que hi ha camps concrets on hi ha un límit d'edat, però n'hi ha molts que el límit d'edat són 99 anys. Llavors, un altre requisit és tenir residència aquí a Catalunya per poder tramitar la inscripció. Llavors, l'altre és, com ha dit ella, compromís, pagar la quota d'inscripció de COCAT, que ja ho ha dit, són 145 euros per camps de treball de més de 18 anys, 200 euros per teens i per MLTV, que MLTV són els projectes de mitja i llarga durada. Llavors, amb la quota d'inscripció s'inclou l'allotjament i la manutenció, però normalment l'allotjament i la manutenció, però no s'inclou el transport i en molts casos, sobretot per menors d'edat, hi ha una quota extra. Que la quota extra, si n'hi ha, es paga a l'entitat d'acollida. Per menors d'edat, ja us dic, en tots hi ha una quota extra perquè són camps de treball que tenen un cost més elevat i també hi ha una responsabilitat més gran per part de les entitats i, per tant, totes tenen una quota extra, que pot ser com a mínim 150 euros i n'hi ha que tenen més, però està entre 150 i 250 euros de quota extra. Llavors també responsabilitat i despesa dels voluntaris, assumir els costos dels visats, vacunes o assegurança mèdica. Quan és fora de la Unió Europea cal agafar una assegurança mèdica, dins de la Unió Europea es pot fer la targeta sanitària europea. I a part de tot això, un cop ja esteu inscrits, acceptats i ja esteu en el projecte, es demana una documentació específica. En el cas dels menors són més documents, que bàsicament són autoritzacions, fitxes mèdiques,
i totes aquestes coses, i és una... Bueno, teniu el... Bueno, ho heu d'enviar. És una cosa que demanem i s'ha de fer. Vale, ara us explico una mica el procés d'inscripció, que segurament us interessarà molt a tots vosaltres, perquè ara encara no s'han obert les inscripcions i ja comenceu a estar preocupats de quan sortiran els projectes. Doncs ara estaríem en el primer pas, que és abans de que s'obrin les inscripcions, és el moment d'informar-se i de consultar-nos dubtes si en teniu, però encara no hi ha els projectes d'estiu. Sí que en el cercador de projectes tenim projectes ja que són més de primavera o sí, d'hivern-primavera, o projectes de llarga durada, però els d'estiu encara no estan. Els d'estiu sortiran tots el 29 de febrer i és el 29 de febrer quan obrim les inscripcions i quan començarem a tramitar. Llavors, a partir del 29 de febrer us podeu inscriure. Ara us ensenyarem una mica el cercador i com funciona una mica. Perquè la inscripció es fa des del mateix cercador, ens hem avançat, es fa des del mateix cercador. Sí. Llavors, bueno, això és una captura de pantalla del cercador. No sé si els que esteu aquí ja esteu familiaritzats perquè ja ho heu vist o no. Si no, ho podem veure també a la web. Us poso la web. Sí. Bueno, a la nostra pàgina web tenim aquí l'apartat d'inscripcions. Llavors tenim el cercador de projectes. Nosaltres el que recomanem, bueno, també està apuntat, recomanem i demanem és que abans d'inscriure-us als projectes us llegiu bé les condicions de participació. Perquè aquí és on estan totes les condicions i tot això ho accepteu en el moment d'inscriure-us, llavors està bé que us ho mireu abans. I aquí tenim el cercador de projectes. El cercador de projectes és aquest. Ah, mira, la captura està en vermell i ara el tenim verd. Ja hem posat el color de cocat. I per buscar els projectes heu de posar aquí els filtres. Realment, l'únic filtre necessari seria el de l'edat. Per exemple, 18 anys. Pots posar el gènere també i pots posar els països on vols anar. I pots posar les dates. Com més curtes siguin les dates, menys projectes et mostrarà. Com més temps poseu, més flexible. Llavors aquí apareixen tots els projectes. Un cop teniu els projectes, els d'Islàndia tenen una quota més elevada. Quan surtin els projectes el 29 de febrer veureu que hi ha molts més que no, sobretot per adults, que no hi ha quota extra. Llavors, per inscriure-us, el procés és, primer, apretar afegeix a la cistella dels projectes que vulgueu i després us sortirà la cistella a la pàgina, a dalt, a l'esquerra, aquí. Llavors, aquí heu d'anar a inscriure-te. Un cop t'inscrius, marques les prioritats, podeu posar fins a 3 projectes i heu d'omplir tot el formulari. Un cop heu omplert amb les dades i tot, que això ja no ho faré, heu de fer el pagament de la quota d'inscripció i de la quota d'inscripció de Cocat. Llavors, un cop teniu això, continuem... Torno a la presentació. Ai. No, ara està... És la com a vídeo. Un cop us inscriviu, a nosaltres ens arriba la inscripció, la tramitem i quan sabem a quin projecte el poden confirmar, us enviem el correu de confirmació. Des que feu la inscripció fins que no rebeu el correu de confirmació o en el cas que no s'hagi pogut acceptar en cap de les opcions, també contactem. Fins que no teniu aquest primer contacte, nosaltres estem tramitant la inscripció. Pot ser que trigueu, o sigui, no és immediat fer la inscripció i ja tenir notícies nostres, pot trigar una mica. El que sí que diem és que si triguem més d'una setmana, que no teniu res, llavors contacteu-nos i mirarem què ha passat. Si ja potser us hem enviat alguna cosa i no ho heu rebut o si estem encara enmig del procés. Ja ho hem passat, això. I un cop confirmats, també hi ha com tot un procés. Després de la confirmació ja podeu començar a organitzar el viatge. Recomanem que ho feu
un cop rebeu la confirmació perquè no pugin els preus. Sobretot l'any passat els preus dels avions van pujar molt, llavors si ho feu amb temps, millor. I també recomanem comptar amb una assegurança de cancel·lacions i canvis pel que pugui passar per part vostra o si passa alguna cosa, doncs, sempre és molt millor tenir l'assegurança. I això, el viatge l'heu d'organitzar vosaltres, després també us demanarem els documents, us heu d'encarregar, en cas que sigui fora d'Europa, si és per menors això no cal, però fora d'Europa encarregar-vos dels visats o vacunes o qualsevol requisit que es necessiti per viatjar. I un mes abans de que comenci el projecte rebreu l'InfoSheet. L'InfoSheet és un document, tot i que en la descripció del projecte ja hi ha molta informació, el que veureu en el cercador ja hi ha informació del projecte, en l'InfoSheet encara n'hi ha més. Hi ha informació important de coses que cal portar, sobre com arribar al punt de trobada, els contactes d'emergència, les activitats més concretes que es faran allà, i això ho rebreu un mes abans. I a banda també, entre el maig i el juny és quan fem les formacions, que per menors d'edat és obligatori participar a la formació i per les formacions ja anem convocant, quan s'acosta el moment, enviem un correu per convocar a la gent i ja anem contactant. I això és tot fins al participar al camp. Llavors, només comentar també que després del camp enviem formularis d'avaluació per saber com van els projectes, que això ja ho ha comentat la Vale, i a banda també organitzem una trobada de voluntaris i voluntàries per tancar una mica aquesta experiència i que és optativa perquè vingui qui vulgui. En aquesta trobada també fem el concurs en contra de mirades, que de fet el concurs ja el comencem a engegar d'abans, però en aquesta trobada fem la part final, la votació final del concurs de fotografies, que per tant animem a tothom a fer fotografies al camp i després presentar-les. I això és tot. Vale, sí. Si hi ha més dubtes, ara també us volíem ensenyar, no sé si a la web també heu vist que tenim tot un apartat de preguntes freqüents. Aneu xafardejant tot el que hi ha a la web, perquè sabem que hi ha molta informació, però allà ho podeu trobar tot. Sobretot condicions de participació. Aquí també anem penjant les fotos de l'encontre de mirades de cada any, experiències, aquí veieu totes les fotos de cada any, experiències per països, doncs per cada país anem recollint el que ens enviï la gent i ho publiquem, el que ens autoritzen, clarament. I aquí tota una part de preguntes freqüents. Doncs aneu mirant perquè segurament hi ha alguna cosa que us interessa o que esteu dubtant i allà trobeu la resposta. A veure, aquí ja veiem que ja comença la gent a preguntar. Anem a mirar perquè això no l'hem configurat bé. Anem mirant al xat. Carla. Avui informareu dels projectes. On es fan? No, els projectes es publiquen, com deia la Laia, a partir del 29 de febrer i ara no tenim més informació, bàsicament. On es fan? A tot arreu. Ara surten només pocs països perquè, clarament, hi ha entitats que fan projectes de primavera o de llarga durada i estan allà, però encara tot el gruixut d'oferta encara s'ha de penjar. S'ha de pagar abans d'apuntar-te. Crec que això potser en resposta abans. Sí, quan es fa la inscripció es paga la quota d'inscripció. 145 per adults i 200 per menors i projectes de mitja i llarga durada. La quota extra, que depèn del projecte, no sabem quant és. O sigui, pot ser, com deia la Laia, entre 150 i 200. Sí, per adults sol ser més baixa. També hi ha projectes per adults que tenen una quota extra de 40. Per menors, normalment és entre 150 i 250. Després hi ha projectes que tenen una quota més elevada, que ja ho sabem que són a Estònia i a Islàndia, que tenen una quota més elevada, o projectes concrets d'Alemanya o d'alguna entitat que és un projecte que té un cost més elevat, però per tant, si hi ha una quota més elevada, també les activitats pot ser que siguin diferents o que les condicions siguin diferents. Sí. I només hi ha 2 places a Catalunya. Fora de Catalunya hi ha més projectes, hi ha més places. Hi ha 2 places per projecte. Per cada camp de treball, com que són internacionals, hi ha un màxim de 2 persones per nacionalitat, que de fet a vegades canvia i a vegades potser hi ha 3 o 4 per nacionalitat, depenent de si han quedat places lliures o de si són grups grans i l'entitat valora que
accepta fins a un màxim de 4 persones, però en el cas de Catalunya només hi ha un camp per Teams i per tant només hi ha 2 places. Sí, i en la resta depèn del projecte. Pot haver projectes de 10 persones i projectes de 40. Doncs, si hi ha més places, doncs, evidentment poden acceptar més gent del mateix país. Si no, doncs, és això, el tope normalment són 1 o 2 persones. Sí. Quantes places hi ha per cada camp? Això, que ho he dit. Ah, sí? No? Però, bueno, vale. Estava responent, a les places totals de voluntaris pot canviar. Sí, entre 10 i 40. Sí, Sí. depèn del projecte. Si es fa la inscripció, es paga quota COCAT de 200 € i després no hi ha plaça, es retorna la quota. Sí. Si finalment el TIN no hi pot anar, es retorna. Per tots els temes de quota, tot està molt ben explicat a condicions de participació als camps de treball. Jo, la meva recomanació, podem respondre ara, però tampoc tenim tant temps i realment allà està molt ben explicat què passa en cada cas. Si el que importa, que segurament és el que us importarà, és si feu la inscripció i no pot participar cap projecte al final perquè per part nostra no ha trobat un projecte, des de COCAT retornem la quota depenent de... Bueno, si no hi ha hagut cap feina nostra, retornem la quota íntegra. Si hi ha hagut feina per part nostra, retornem la quota íntegra excepte despeses de gestions. Tot això està a la pàgina web. Us recomano que us ho mireu molt bé abans d'apuntar-vos per saber-ho exactament què passa en cada cas. I el 29 és quan obrim inscripcions i quan es publiquen les opcions, el mateix 29, perquè la setmana abans fem una trobada amb totes les entitats i per compartir els programes. També us hem de dir que potser hi haurà entitats, per exemple aquí a Catalunya, no tindrem el llistat encara definitiu el 29 de febrer dels camps catalans. Potser això passi també per qüestions organitzatives del govern aquí, bueno, a nivell de subvencions. I potser això passi també a nivell internacional. Doncs pot ser alguna entitat pengi també els projectes més endavant. Això no ho podem saber ara. En quan tinguem la informació, si ens la passen, doncs ho publicarem també a les xarxes en alguna notícia, a la web també. Vale, doncs, però abans del 29, en principi, no es té el llistat. El llistat hem aconseguit fer com un acord entre totes les entitats d'aquesta xarxa de dir, bueno, comencem totes alhora, el 29 de febrer, i és quan publiquem i obrim inscripcions. Doncs no patiu si no podeu fer la inscripció el mateix 29, perquè no s'acaben el 29, o sigui, es comença el 29. A partir del 29 poden sortir també altres projectes, tot i que el gruixut s'intenta que sigui el 29, doncs poden anar canviant coses també. I no, en principi no s'aniran desapareixent projectes perquè s'aniran omplint, però també n'hi haurà d'altres. La formació presencial, sí. Normalment l'obligatòria fem unes sessions presencials a les quals convidem els participants, com hem dit abans, i també hi ha també enviem un format virtual per als que no puguin, però per als menors i per als que vagin a projectes més llargs i al sud, sí que, com hem dit abans, és obligatori. Els menors els acompanya des de l'aeroport al camp. En la descripció dels projectes, en el cercador de projectes, en el cercador, hi ha descripció dels projectes. Allà hi ha el punt de trobada. El punt de trobada és el lloc on es queda amb tot el grup i on estaran els camp líders esperant-los, i allà és on s'ha quedat. Allà és on hi haurà el camp líder que els recollirà i els portarà fins al projecte. El punt de trobada no sol ser l'aeroport, acostuma a ser l'estació de tren més propera al projecte. Llavors s'hauran de fer alguns transbords. La nostra recomanació és que abans que us inscriviu als projectes, si us interessa que el lloc estigui a prop de l'aeroport, perquè el menor no hagi de fer tant trajecte, que us ho mireu bé. Quin és el punt de trobada i trieu un lloc que el punt de trobada no sigui tan lluny. Camps de treball en família feu? Sí, aquí a Catalunya estem valorant, hi ha una entitat que està valorant si fer-ne aquest any, perquè l'any passat crec que ho van intentar però no es va inscriure gent i doncs no saben si aquest any ho tornaran a fer, us ho direm. A nivell internacional hi ha com 3-4, potser més, 4 o 5 entitats. A Eslovàquia, em sembla,
a França, a Estònia, República República Txeca, que tenen un projecte per famílies. Doncs això també intentarem, quan tinguem la informació, fer un dossier. Si voleu, també ens podeu fer un mail. Nosaltres estem fent ara amb la gent que ens ha demanat això, projectes especials com de famílies. Tenim un llistat i quan tindrem el dossier o els més identificat els camps que són, com són tan poquets, doncs, l'intentarem enviar. I en principi sí, poden participar famílies amb nens petits i la quota també es va ajustant. Què més? Es pot participar a més d'un camp, sí, i tant. I hi ha gent que n'ha fet 3-4 seguits durant l'estiu i sí, l'important és això, mirar bé les dates i el lloc, o sigui, que es pugui arribar d'un lloc a l'altre sense perdre dies. Això no sé si l'hem dit abans, però és important normalment que es participi del primer a l'últim dia, perquè això també és molt important per el funcionament del projecte, pel compromís i per dur a terme les tasques que es plantegen, doncs l'entitat compta del primer a l'últim dia. I en el cas de la segona inscripció, doncs s'ha de fer una inscripció nova. Si es volen 2 projectes, s'han de fer 2 inscripcions. Mirar que les dates això encaixin i la segona quota és reduïda. També a les condicions teniu tots els preus. En el cas del tercer també. Es pot coincidir amb un amic en el mateix camp? Sí, tramitem inscripcions conjuntes de fins a 2 persones. O sigui, 2 amics o amigues juntes poden participar en un camp de treball, el que llavors ho hem d'indicar a la inscripció. Hi ha un espai en la inscripció, en el formulari d'inscripció que us he ensenyat, on podeu indicar, si vol participar amb un amic, el que heu de fer és posar el nom de l'altre. Nosaltres, quan rebem inscripcions de 2 persones conjuntes, ja les tramitem conjuntament i intentem trobar un projecte on hi càpiguen les 2 persones. El que pot passar és que costi més trobar un projecte, perquè com que a cada projecte s'accepta un màxim de 2 persones per nacionalitat, al ser 2, només que hi hagi una persona ja no podem acceptar-la. Ara m'ha anat molt a baix, aquí no sé si l'última aquesta. Bueno, però tornem a dalt. Tema quota sempre és la mateixa independentment de la durada del camp? Sí. Sí, o sigui, la quota que es paga és aquella. No sé si espera. S'ha d'especificar si volen andar 2 persones juntes. La formació és presencial. Bueno, això ja hem anat responent. La formació per als que són de fora de Barcelona no és possible fer-la online. En el cas que sigui obligatòria i no pugueu venir, sempre recomanem, si es pot, venir, fem diferents sessions per a que tothom pugui tenir un dia per organitzar-se bé, però sí, també tenim un format online. Però bueno, recomanem el presencial també per al fet d'anar compartint, anar veient-nos, coneixent-nos, sobretot en el cas dels menors, i perquè es vagin coneixent entre ells. A veure, criteri d'admissió. Anem per ordre d'arribada. Quan arriben les inscripcions, anem gestionant. Doncs bàsicament és això. Les inscripcions comencen el 29 a la mitjanit, no. En principi, obren les entitats, quan obren oficina i tal, suposo a les 10 del matí. Nosaltres obrirem a les 10 del matí i suposo que faran així els altres. Si volen anar 3 amics junts, poden. Sí, però... Si volen anar 3 amics junts, millor no feu la inscripció directament. Millor, abans de fer la inscripció, contacteu-nos. Ens interessa aquest camp. Poden anar els 3 junts perquè ho hauríem de consultar. Sí, potser hi ha projectes això, que tenen com grups molt grans de 40, 30, 20, doncs allà hi ha més possibilitats. Si ja us interessa un projecte que veieu que hi ha un total de 10 places, ja compteu que hi ha menys possibilitat d'anar conjuntament, ¿vale? Però com és això? Com deia la Laia, si són més de 2, si són 3 o més, ens feu un mail abans i mirem opcions. I si volen anar junts, llavors no practicaran anglès. També per això s'intenta respectar un balanç de nacionalitats perquè això no es facin grups molt grans d'un mateix país. Tot i que ja us diem, al final pot ser que les entitats quan es troben pocs dies o poques setmanes abans que comenci el projecte obriran a tothom i potser que s'apunti més gent del mateix país. No és tan estrictes fins al final, però s'intenta. Per ser líder de camp interveniu vosaltres, quina edat mínima és?
Per ser líder de camp podem facilitar els contactes amb les entitats, però la selecció dels camp leaders, cada entitat fa la selecció dels seus camp leaders. Si coneixes algú que vulgui fer de camp leader, que ens escrigui per donar-li més informació. Escric aquí al xat el correu que també estava a la presentació i és on heu d'escriure per dubtes també d'això de camp leader. Vale. Segueixo. Es tutoritzen els menors... Ui, espera, que baixa aquí. A veure, no, la feina és sempre física, això l'han preguntat moltes vegades. No, no sempre. Hi ha projectes també més socials, també depèn una mica del perfil dels voluntaris. O sigui, normalment els menors no es posen a tutoritzar altres menors i doncs seran com feines més físiques, però hi ha una mica de tot. Hi ha feines ambientals, hi ha projectes que tenen una mitja part d'estudi, hi ha una mica de tot. Ja fent el filtre de tema també ho podeu veure. Fa uns dies hi havia publicats diversos camps de treball a Itàlia, que ara han desaparegut. Estan plens, es tornen a penjar, estaven malament. O sigui, li hem dit a l'entitat perquè no havien d'estar allà, s'han equivocat ells, perquè això, també compteu que la base de dades que fem servir és una base de dades compartida entre 60 o més entitats de tot arreu del món, i les coses van canviant cada dia. Hi ha entitats que estan més, estan més al cas i la fan servir millor, altres que són més noves i doncs Aquesta entitat és nova, està aprenent a utilitzar-la, aquells projectes estan publicats per error. Ja ho hem vist, hem avisat i ja s'ha solucionat. També ho dic perquè això, pot ser que de vegades hi hagi coses que no són 100% reals i nosaltres intentem controlar el màxim possible. Tenim l'acord que cada entitat va actualitzant les places també cada X temps per tenir-ho el més actualitzat possible, però tot i així pot haver-hi canvis i problemites. Doncs, paciència. Sí que veia abans una pregunta que era, pot ser... A veure, és de marxar? Gràcies. Gràcies a vosaltres. Edat mínima per als camps de treball europeus, 14, correcte. Si una nena va sola no hi ha problema? No. Sí, per nosaltres no hi ha cap problema. Bueno, en els camps de treball la majoria d'inscripcions és gent que va sola. I ho recomanem perquè és una experiència també d'aprenentatge molt interessant per als joves. Ja ho diem, sabem que és un neguit molt gran per a les famílies dels menors, això que viatgin sols, però tenen tota la informació a l'Infosheet, també tot el procés de seguiment que fem està molt pautat, enviem moltes infografies, fem un seguiment i normalment va tot bé. O sigui, no se'ns ha perdut ningú per allà, per al món. A l'Infosheet hi ha el contacte també dels responsables del projecte per si hi ha problemes amb l'arribada, també hi són ells. I hi ha possibilitat que s'anul·li el camp si hi ha poca gent. Sí, cada any esperem que es cancel·li el mínim, però pot ser que hi hagi algun camp que s'hagi de cancel·lar perquè no té prou participants o per X raons, perquè ja no tenen la subvenció que pensaven tenir, o coses tècniques que no podem controlar. I doncs no sol passar, però pot passar. En aquest cas s'intenta sempre oferir una alternativa. L'organització d'allà mateixa, si té una alternativa al mateix lloc o a les mateixes dates l'ofereix, i si no, retornem part de la quota, però intentem sempre buscar alternatives. Sí, hi ha cancel·lacions, són molt poques i és l'última opció per part de l'entitat. O sigui, sempre s'intenta trobar qualsevol alternativa abans de la cancel·lació, però sí que a vegades és l'única opció que et queda, doncs hi ha cancel·lacions. Per això també recomanem l'assegurança de canvi i cancel·lació, que no és l'habitual, són molts pocs casos, però pot passar. I s'intenta les cancel·lacions per falta de voluntaris. Dintre la xarxa que treballem s'intenta que sigui un mes abans del projecte. O sigui, si ja veus que hi ha pocs voluntaris, avisar de la cancel·lació un mes abans del projecte. Sempre poden passar coses, pots tenir voluntaris que s'acabi cancel·lant la participació els mateixos voluntaris, poden passar coses, però sí que s'intenta que sigui un mes abans. Quins són els països més demandats? No sé. Això depèn també. Sí que Itàlia, sobretot França i Alemanya són els països que més projectes tenen i doncs allà són els més demandats també per això. Hi ha països més petits que tenen menys places i doncs
però bueno, hi ha gent que va una mica a tot arreu també. En el cas dels menors hi ha molts projectes a Estònia també, hi ha una mica de tot. A veure, més preguntes? Mira, aquí hi ha un molt llarg d'un menor sobre l'oferta del 29. Els projectes que hi ha ara penjats només són, realment són a Europa, només són d'Islàndia. Itàlia i França, si hi havia projectes penjats, eren per error. Quan el 29 de febrer, quan surti tota l'oferta, hi haurà més oferta. I ja veuràs que hi haurà projectes de tots tipus. Vale. Un exemple de dia de camp de treball, un projecte de medi ambient, sí, pot ser neteja d'espais naturals, platges, plantar arbres o camins. Aquí als Pirineus hi ha un que són, bueno, com La feina es fa al matí, si es pot, si és un festival i hi ha o és una escola i es fan la classe o estàs donant suport a les tardes o el que sigui, llavors és tardes. Però en feina que és més flexible, normalment es treballa al matí. Es desperten, treballen en la feina que sigui, que això ho explica en la descripció del projecte, es dina, depèn del projecte, després de dinar treballes una mica més i després ja la tarda és temps lliure per fer les activitats del projecte. Vale. Si són dues persones, si volem anar amb algú dels Estats Units, ho podem fer? Sí, a veure, nosaltres treballem amb aquesta xarxa d'entitats. Si són de la mateixa xarxa, o sigui que veuen el mateix projecte, es pot intentar. O sigui, el que ens ha passat, a dir, gent que s'ha conegut un altre any en camp de treball i vol fer-ne un junts, doncs ens escriuen, vull anar amb tal persona de tal organització. I nosaltres, bueno, quan fem la sol·licitud, doncs, ho comentem amb l'entitat, però clarament no depèn de nosaltres. Això, hi ha de ser d'una entitat que estigui connectada amb aquesta xarxa i que tingui com a partner doncs, el del projecte, evidentment. Les inscripcions són per ordre d'arribada. Sí. Mira, si no coincideix l'hora i el dia d'arribada amb el vol, tren i tot això, és complicat que els camps de treball comencen un dia i acaben l'altre. Els camp líders i els organitzadors, el més probable és que arribin el mateix dia que arriba tothom. Per tant, fer una nit extra és complicat. El que recomanem és, abans d'inscriure's, mirar una mica la combinació de vols, a veure si seria viable. Com m'interessa aquest projecte, no comprar res fins que no estiguis acceptat, però sí que mirar les opcions que hi han abans d'inscriure-ho. Vale. Sí, no sé si... Sí, sense cost extra és molt, no hi ha gairebé cap entitat que ho faci. Amb un cost extra, a vegades hi ha entitats que sí que poden oferir alguna cosa. Els mòbils estan prohibits. Normalment no sabem si estan prohibits. El que sí que sabem que de vegades no hi ha molta cobertura al lloc on vagin i que també és una bona ocasió per als nens de poder desconnectar. Doncs, no sé, potser hi hagi algun projecte que es planteja en algun moment prohibir-los si veu que hi ha un ús abusiu i que perjudica el funcionament del projecte. Sí. O si ho posen com a norma, bueno, d'entrada, no sé, deveria estar explicat, però com a norma no ho sabem d'això. Però sí que amb el mòbil sí que l'han de portar a sobre perquè també pel trajecte. I per comunicar amb vosaltres, de dir que han arribat, però el que sí, s'intenta que no estiguin tot el rato, tota l'estona amb el mòbil, perquè s'entén que van allà a fer una mica de desconnexió i de connexió amb la resta del grup. Vale, doncs, de quines nacionalitats són els participants? Això depèn de la gent que s'apunti, poden ser europeus, també hi ha hagut temporades que hi havia molts asiàtics, també, coreans, viatgen molt. En el cercador de projectes van sortint les banderes, en els projectes, quan ja es van inscrivint gent, van sortint les banderes de la nacionalitat de les persones que hi han inscrites. Llavors això ho podeu anar mirant. El dia 29 no hi haurà gaires banderes perquè és el dia que s'obre i la gent encara no s'inscriu. Si ho mireu més endavant ja veureu que hi ha més banderes. Es poden fer més de 3 inscripcions? Sí, pots fer-ne quantes vulguin. O sigui, si vols fer més de 3 projectes seguits, entenc, hauries de fer més de 3 inscripcions. O sigui, una inscripció per cada projecte que tu vulguis fer. I doncs s'anirà veient si t'accepten a tots, has de mirar bé com la connexió entre l'un i l'altre, com hem dit abans,
i les quotes a partir del segon ja són reduïdes. Hi ha camps de nois de 15 anys per França o encara no ho sabem? Sí que hi haurà projectes. A França és un dels països on hi ha més projectes per menors d'edat. O sigui que per 15 anys sí que hi haurà coses. El viatge l'organitzem nosaltres, sí. El que sí, quan fem les formacions i quan enviem l'enllaç també per el format virtual, allà hi ha, i la confirmació també de vegades posàvem un enllaç com un espai d'un espai on la gent, els voluntaris puguin escriure també jo vaig a aquest país, jo vaig a aquest projecte per poder connectar i organitzar-se junts si volen anar junts. I si no, també nosaltres podem facilitar el contacte si hi ha algú de COCAT que també va al mateix projecte, però a nivell de comprar bitllets i decidir tot plegat sí que ho fan els voluntaris i les famílies. A Islàndia hi ha projectes per menors, sí, són més cars. Islàndia sol ser la que té les quotes més elevades perquè allà no tenen subvencions i se subvencionen així. I hi ha algun camp enfocat a l'esport. Sí. A Estònia també hi ha un que no és tant camp de treball i no es fa tanta feina per menors d'edat, però també, com que no es fa tanta feina, la quota extra és més elevada. Però després està molt enfocat a l'esport. Més tema quota, si un precio, el coste total sería para un menor 200 euros de quota, 200 de quota extra i costa del transporte. Sí. I això, depèn de la durada. Aquí encara no ho ha preguntat ningú. A vegades també se'ns pregunta si cal que portin més diners a part d'això. Si recomanem que portin a part diners a sobre per si tenen algun problema i necessiten comprar alguna cosa o si volen comprar-se alguna cosa. Llavors això també ho podeu afegir. Vale, si en un camp de menors per 15 anys s'ha de tenir la mateixa edat o va per any de naixement. Normalment hi ha projectes per joves per franges, o sigui, els projectes per només adolescents solen ser entre 14 i 17, i doncs hi haurà joves de 14, 15, 16 i 17, i n'hi ha d'altres que són de 17 a 20, a 21, 23, depèn. A Alemanya tenen una franja també que de vegades barregen els menors de 16 a 17 amb més grans de 18, però tot està posat a la descripció del projecte. Si, per exemple, és Estònia, nosaltres agafen el vol i van sols, i quan arriben allà els venen a buscar. En el cas d'Estònia, fa molta por el país d'Estònia perquè està lluny i per l'idioma i tot, però realment pels camps de menors és força fàcil. On queden tenen molta experiència, també. Sí, tenen molta experiència i el punt de trobada han d'agafar només des de l'aeroport, que és petit, han d'agafar un tren un tren que són 2 o 3 parades, que ara no m'ho sé de memòria, però és molt fàcil. I en cas que no ho vulguin, també poden anar a buscar-los a l'aeroport, però llavors és un cost extra i no ho recomanen. Des de l'entitat d'Estònia sempre recomanen que vagin sols. Ara acabo de buscar al cercador per un noi de 16 anys i surt Japó. Vale, això també no ho hem dit, però clar, els projectes els penja l'entitat d'acollida. Vale? Doncs si aquesta entitat també n'hi ha a Àfrica, que també accepten menors, sortiran allà, els veureu. Però a les nostres condicions de participació sí que com a condició interna de COCAT nosaltres no enviem menors a fora d'Europa. Ho fem per decisions nostres organitzatives perquè també aconsellem als joves de poder fer abans experiències aquí més a prop i fer com un recorregut més progressiu, no? I després ja tindran temps d'anar més lluny. I també per com són els projectes, que a fora d'Europa estan menys estructurats, hi ha un tipus de seguiment diferent, hi ha unes condicions diferents, doncs encara que surtin projectes per menors al sud del món o al Japó, o països que no són d'Europa, com hem dit, nosaltres no ho gestionem. Vale? Durant el temps lliure poden fer una mica de turisme, sí. En principi, com dèiem abans, l'entitat mateixa de vegades proposa unes activitats per conèixer l'entorn i per anar fent d'allà a prop. Però també si hi ha temps lliure, en el cas dels adults, sobretot per al cas dels menors,
com hi ha tota una responsabilitat també legal, no crec que es puguin anar així lliures a fer cap de setmana fora. Però quan hi ha temps lliure sí que poden fer activitats de turisme. Quin és el criteri de selecció quan hi ha moltes persones apuntades del mateix país? El criteri és per ordre d'arribada. Llavors, mai hi arriba a haver moltes persones apuntades al mateix país perquè a la que el camp està ple per aquell país deixa d'aparèixer. Llavors, com a molt, pot ser que hi hagin 4 persones que s'han inscrit al mateix dia, però a la que ja hi ha 4 persones i ja estan tramitades i acceptades, llavors aquest camp ja no apareixerà. Per tant, és per ordre d'arribada i prioritzem les que han arribat abans. Vale, a Catalunya hi ha molts camps de treball o pocs. Pues a Catalunya normalment hi ha com uns 12, però per menors només un. La resta són per adults. I... Mínima durada sol ser una setmana i sí, que seria a Islàndia, són projectes d'una setmana i també n'hi ha altres que són d'una setmana. I ja està, diria, no? Sí. Bueno, potser quins països estan més preparats i tenen valoracions més positives. Això no ens agrada dir, bueno, quina entitat és millor o pitjor, perquè totes les que oferim, com us hem dit abans, treballem amb elles perquè creiem que tenen bons projectes i bon funcionament. Pot passar que algun projecte surti millor que un altre, depèn de moltes coses, de la logística, del moment, del grup, i teniu totes les experiències i els feedbacks que tenim, els teniu a la web, a l'apartat d'experiències. L'edat mínima són 14 anys el primer dia del camp. No quan feu la inscripció, sinó el primer dia del camp. Per 14 anys l'oferta és limitada perquè hi ha molts camps que són de 16 a 26 o alguns que són de 15 a 17. Llavors pot ser que per 14 hi hagi poca oferta. Això ens va passar l'any passat. L'any passat hi havia poca oferta per 14. Ja està. I el cost no varia, això ja ho hem dit, la quota és sempre la mateixa, 200 euros per menors d'edat, 145 per adults. Intercanvis també. Hem dit que tenim pocs, aquest any crec que en tenim un... Bueno, quan tinguem la informació ho publiquem a la web i a les xarxes. No van al cercador de projectes. Els intercanvis, com són projectes a part, doncs en fem difusió a banda. Vale? Però normalment no en tenim molts perquè estem molt centrades a això. Enviem molta gent a camps i doncs tots els nostres esforços estan enfocats allà. Vale. Ja són les 6, en principi, a veure... Els camps de treball que hi ha entre 1 o 2 setmanes... Els camps de treball són entre 1 i 3 setmanes. Els d'Islàndia duren una setmana, els n'hi ha alguns que duren una setmana, la resta... Pues ja veureu la descripció. I els allotjaments també depèn... Tot surt a la descripció del projecte, normalment. Poden ser polideportius, tendes de campanyes, bungalows, habitacions compartides, depèn del projecte. Tot surt allà i ja veureu quan surt l'oferta, la descripció del projecte té molts detalls i després en tindreu més allà a l'infosheet i durant tot el procés. O sigui, en principi no patiu, i nosaltres estem aquí. Doncs qualsevol cosa, teniu també el mail per anar fent-nos preguntes, podeu mirar això, les preguntes freqüents, veureu tot el que tenim penjat a la web i en principi ja està. Sí. Penjarem això al web també. No sé si està quedant clar, els camps tenen dates fixes. O sigui, cada camp de treball té unes dates fixes, comença un dia i acaba un dia. Depenent del camp de treball, durarà uns dies o uns altres i és important que pugueu participar des del primer fins l'últim dia. Tot això que potser teniu molts dubtes ara, en el cercador de projectes, quan surtin els camps, veureu els camps, veuran el dia que comença cada camp, el dia que acaba, tindreu informació de l'allotjament i ho veureu, i tot això ho veureu. Vale? Responc només a aquesta última, que sí que és important remarcar que si hi ha camps per anar amb cadira de rodes. En principi tenim partners que tenen camps adaptats també a necessitats físiques diferents i doncs en cas de tenir qualsevol necessitat especial d'aquest tipus o d'altre tipus, però que penseu que és important compartir la informació amb nosaltres, ens feu un mail directament perquè així us podem assessorar millor, perquè contactem directament amb les entitats i així us podem assessorar i
i garantir que cadascú vagi a un projecte que et vagi bé. Sí. Vale? Doncs moltes gràcies per venir. Al final no sé quanta gent hi era, però molta. Esperem haver-ho fet bé i haver respost a la majoria de dubtes. Per tota la resta, doncs, aquí estem. Vale? I ens veiem aviat. Sí, anirem parlant segurament per mail o el que sigui. Vale? Adéu, moltes Adéu, que vagi bé. gràcies.